Aquest dimarts, el ple de l'Ajuntament de Girona va aprovar una moció per modificar la llei hipotecària. Explicat molt breument, la llei hipotecària actual castiga, penalitza a les persones que han demanat un crèdit i que no poden continuar-lo pagant, no solament amb el que és normal, que aquell habitatge deixa de ser seu i passa al banc o a la caixa que li ha passat el crèdit, sinó una cosa molt pitjor, que no passa arreu d'Europa i que en canvi passa aquí. I és que han de pagar el diferencial i això significa que queden sense casa i queden amb un deute que sovint no poden assumir. I això està passant a bastanta gent d'aquesta ciutat, com d'altres de Catalunya o d'Espanya. Està passant a gent amb noms i cognoms, que ens venen a veure a l'Ajuntament i ens expliquen una situació gravíssima. Per què els ajuntaments han d'aprovar aquesta moció? Perquè han de funcionar com un lobby? Perquè les caixes i bancs estan pressionant el govern espanyol perquè aquesta llei es mantingui. Fa pocs dies la ministra justificava la llei i que no s'havia de canviar. Cal ser prou forts, prou valents i siguer suficients per dir-li al govern que això s'ha de canviar al Parlament espanyol. Diversos grups parlamentaris han entrat mocions al Parlament en aquest sentit. La llei es pot canviar i s'ha de canviar. L'Ajuntament de Girona hem de fer un pas més al costat dels ciutadans per fer-ho possible.